Una cançoneta nova, vos la diré, del pardal quan s'acotxava sul taronger, vos la diré. Del pardal quan s'acotxava sul taronger. Lo pardal quan s'acotxava feia remor per veure si el sentiria la seu amor. Feia remor per veure si el sentiria la seu amor. De la finestra més alta li'n va parlar. Les 11 hores són tocades, vés-te'n a cotxar, li'n va parlar. Les 11 hores són tocades, vés-te'n a cotxar. Els 3 amors que tenia els hi va dir, aquí teniu una creueta de Sant Magí. Els hi va dir, aquí teniu una creueta de Sant Magí. Muntanyes de Canigó, fresques són i regalades, sobretot ara a l'estiu, que les aigües són gelades, que les aigües són gelades. Tu, 6 mesos m'hi vaig estar sense veure persona nada, sent un trist rossinyolet que naixia del meu cantar. Del meu cantava. El rossinyolet és mort. 3 dies a que no canta, no canta la Rossina. Jo d'aquí me'n vull anar, que l'enyorament a mi em mata, ningú no coneix. No em coneix aquí. L'hortolana del Vernet creia que per millor collar se calia alçar del llit cap a 10 hores de nit. Doncs se n'anava a l'hort amb una candela encesa sense escoltar la Teresa, que li deia tenes tort, tenes tort, tenes tort.
eixorida i ull viu s'anava per les vessanes collint les cols, les patanes i tota la fruita d'estiu i se deia tot marxant alegrement tota ruja demà els ous com la pluja dins la potxa me cauran, me cauran, me cauran. Tornava de la plaça, feia una mala grimassa, se'n puguem pas avenir. El préssec era tot verd, la poma era pas madura, la figa de coll de senyora semblava figa de porc, figa de porc, figa de porc. Ningú no havia volgut d'aqueixa fruita macada i la donzella apurada mai més va collar de nit. Us que em veniu d'escoltar que la lliçó sigui bona a les fosques fruita i dona. Ja la borraré tot, ja la podem No passar. em diguis que no vulguis anar a Montserrat un altre dia pujant aquí dalt, així. Que sí, home, sí, que això no és res, això. Doncs així sí no pujo. Baixa a peu, no pateixis. Amb això farem diferència. Ara sí que m'agrada. Ja la cuidaré jo. Que rico. Tira, tira más fuerte, más fuerte. Sortirà la pel·lícula. No, tranquilo, tranquilo. A poc, despacito, despacito. Despacito. Oi, mira curvada, mira. Ai, no diguis res. Ai, ja no pren. Ara no pot. Mira, pobre home. No, dona, no. Fica't a cop. Baixa a peu. No, però si no res. Això no és res. No poder ser que te dona paga. Sí que té bona paga. Ja li dic jo que té bona paga. Mira, ara... Per això té tanta por a morir. Ui, ja se'n vaig. No, no. No fotem que em queden 60 anys de vida encara. 60 anys de vida. Semblava que ets comprant un xapa que vaig querer. No es tornem a oblidar, No. Ojo, Si no fos per aquest gat. Ojo, que vinc a córrer. I no veig res, jo. No s'ho miri, no s'ho miri. Hòstia, cada vegada més estreta. Ara més estret. Hòstia, ara ve un autocar. Ara baixa a peu. Baixa a peu, ara. Baixa rai de tira. I tant, mira el dret. Hòstia, si veus una... Ui, la muntanya.
molt això. Tant. Mira, ara tornem a tirar enrere. Aquí no hi ha ni paret, ja. Això sí que no sabia que sapigués de Se juro que no, Mai hauràs passat tant Que com no, avui. estic passant por. No, no. Ai, sí, molt bé. Però no té l'avió. Ai, és diferent. Coi, si ves. Allò no veu res. Hop, una altra pedra. Ai, ja no sé si Nosaltres tenim uns amics que ella, quan es reentra dintre l'avió, se posa les ulleres al sol i no li diguis res. Però dic que m'haig de quedar a casa, eh? Com aniràs si no? A veure, Una bicicleta. doncs jo dic, no, tranquil, el dalt de l'avió que si baixo, baixarem amb picat, ja no ho A mi faré em fa respecte. Ai, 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 ai. Això li deia el meu marit a tu. Beautiful. No li diguis això. I li deia, mira, de cosa que estic més tranquil·la, perquè si callem, tornem tota l'hora. Ui. I deia, que ràpid, que gràcia. I llavors no sé cosa. Aquests cotxes No no- només de No, l'escolat, que arribant, no, ja? Arribem, ja, encara no? Aquests cotxes aquests dos, ara quan ja. Ja no sap. O té cas pitjor. Ja de mi part. Ai, no digui, quan fa les explicacions, quan les No explicacions... me les escolti mai. Els miro, perquè No digui que això que encara estic jo, no No, ho digui. no, sí, està bé. Ara, No ho digui que vull fer tot. no, sí. Oh, això ho prohibit. Està prohibit. Obre el bolso, obre el bolso. Collons, ho podrem tots. Que prengui un sol. Jo el meu braç tampoc, que no porto cap etiqueta. Que prengui un sol, vale, però tots no, cal. Ara ja baixem, eh? Ahora es la autopista. Ara l'autopista. Sí, sí. Aquest peatge. Estrany, eh? Perquè esteu molt agafadetes. I tant, i tapades. Oi, que cop de cap. Jo me n'he d'anar a portar corpo. Ai, Déu meu. Una dotzena que no diu ara. Perquè heu de posar casco. No, quina gràcia. 10 minuts, no és pitjor. I clar, una hora, això és, si fa una hora que duré. No, va durar una hora. Una hora fa. No, cada ser, no. Aquí es una primera iglesia I aquí tens una iglesia, que se que llama, estarem aquí. que se llama San Martín Rey. Bé, I si deixés un aquí, anireu a buscar. Amb el vi vell i el nou, si no hi ha res, si t'hem anat. Anat ja sola, eh? Anat tot sola, eh? I vaig no... Anar tot el departament, eh? No. O marxem Nosaltres tots... som un pack de 3 i hem d'anar als 3. O marxem tots a peu, O tots amb avió. o no estaríeu millor que... N'hi ha que pugen el baix. No estaríeu millor que aquí ara. Sí, de moment no penso, tinc el cervell obrir. Tinc paralitzat, en Se li han cremat les neurones. Sí, estic totes ja fora. Pensa molt per mi. Per mi que li passa tot. Li passa tot. Estic molt per jo. Me rellisca el cul. Jo cada vegada estic... Cada vegada No, estic... no, dona, ara ja no n'hi ha de precipici. Ara som a Els arbres ens Els arbres quedaran per acabant de cada vall. No, el deixem a peu. No, però baixar... Ara mira, no miro res, jo. Per baixa sol el cotxe. A peu no sé quan anireu. Ma germana secretària va dir. Oh, I aquí. ella el va baixar a peu. Aquí? Sí? Ella va baixar a peu. Quan hi ha, i ella i quan ve van baixar a peu. Ara, Aquí no ho pot cap al secret. I va dir la vall. Molt ben pensat de deixar veure, si veig jo. No, no, no. I per què heu pagat? Per baixar a peu? Hombre. No, jo és que té que aquí dalt que no s'ha de pagar. Ara acabat de deixar No? no, perquè aquesta puta, això era un xupit. Clar, que no et vas trobar un altre, No cal que no, perquè... i mira que trobis amb l'altre. Ja ho hem tenir controlat. Un sort! Tenen controlat. La vaig quedar en pillant de conèixer. Per exemple, no es pot trobar. Jo diria que no. El que té preferència, arregla l'altre. L'altre salta el dret. Que passàvem pel mateix puesto. S'ha de Santa per la meva... Uy, Ui, curve! pero verás que parece más tranquilo la bajada. Sí, va el cotxe solo. Ja hi som,
El cafè llet. Però va tenir coses. Aviam per mi. Quina, clar, quina manera. Tenia els gustos. Ara és que ja trobo que les coses estan més bons per no fer. Sí, sí, les coses. Bulleria només i el pa sec, sense pa tomàquet, no Ara ja no ho sabia, ara ja... Almenys una mica de... Home, com que no hi havia oli, doncs llavors Oli, ja no doncs, podia. però l'oli no hem demanat i l'ho portat a la taula. Sí, Solo Pensé que era el pa i... torrar el pa i poseu oli. La Carla s'ha fotut un arbre al mig del carrer. Ah, molt bé, això. Aquell xic ha demanat oli i l'ha portat. Sembla que s'ha equivocat de camí. Hi ha tants camins per aquí. Una mal dic que gestionada. Jo ja ho he dit, fa un any que no menjava mantequilla. Mira, quina mare de Déu. Ah, resem, doncs. Mira, quina mare de Déu. Mare nostra que estàs al cel. La de Lourdes, no? Sí. A Lourdes. De Lourdes. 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 Entonces diuen Lourdes. Gira, dona, gira. Això, De baixada, la veurem. Ara. Ah, no sé si la veuràs baixant. Sí, perquè veig que aquí ja no hi ha una caseta. Jo també n'hi havia una d'aquesta. Què vols quedar dormint, no? No, No deu que tenia fred, un mica calor. amb el fred que fa. Ja tinc calor, ja. Bé, ja hi som, mira, ja som. Mira, aquí a Sant Miquel Arcàngel. El braço. ja està. Ja està. Ja està, eh? Ves que Ja hem arribat. Que fini! Sí, sí. Que fini! Tranquil·la.